Vale, ha tornat el Martí. Ara anem. Intentem arribar a dalt. Vale. Aneu per dalt, això és un tip molt important. Però vigileu per als forats, salteu per sobre els forats. I ara, això és molt fàcil. No pots caure per aquests forats. Per aquests forats de la fusta. Vale, I no he caigut a l'aigua. Però bueno. Nosaltres estem al Season 2. Max, fes això, mira, et prometo que no caus. Però fica't aquí i mira cap a baix. Al màxim, no caus, t'ho juro, mira. Oh, Vale, va, que arribem a Season 2. Vale, estic aquests peixos de merda. Vale, anem a Season 2. M'he caigut perquè he anat cap al costat. Ara Cat, fins a Dian i el Martí ha arribat a Ah, sí, Season jo estic aquí al costat de Dian. M'he caigut, tio, perquè som tonta i he anat cap al costat. Son Wukong. My name is Son Wukong. Bueno, havia caigut al mar. Com veieu. No t'has tornat a caure. No, crec que això... Dian, mira, això és una lluita d'homes, sí. Vale, hem arribat al Season 2. Aquí està el Max, Bueno, aquí quasi. està el Martí. I... Season 2! Vale, anem. Per nosaltres és més fàcil el Season 2 que el Season 1. No sabem per Ja. què. No, és que la primera temporada és com més difícil. No creieu? Ja, com hem caigut més cops. Però ja, les coses, penses que seria molt fàcil, però no és. És com... Ja. No feu slide i vigileu aquests... Max, has vist el que he fet? Anava a slide i girant la càmera. Ten weird Aquesta hitbox és i la això... part... I Max, has vist com anava a slide i girar la càmera mirant? Aquesta part li diem la part Spider-Man. Però no me veieu com brillant, com que brillo? Com taronja? Jo sí, jo me veig brillant. Els teus ulls, potser. No, t'ho juro, jo me veig taronja brillant. Com veieu? Vale, has arribat a Season 3, quasi. Vigileu a la part que estic jo, que hi ha hitboxes més estranys, quasi, homes. Ah, i d'aquí poc podreu veure el POV del Martí i del Max, però ara no podeu Va, parlar. aviam, d'aquí poc. Encara falta una mica, però bueno. Sí, bueno, menys si feu like i subscribe. Feu un like. Feu el nostre Però ja, canal. quan jo ho tingui, ja saps el què, no ho diguis. Pues no quan el tingui ja literal començaré. Com porti com unes setmanes. Ja, però Martí, no, vale, Ian, Vale, hem arribat al Season 3. Espereu, Fem molt alt, aquí mai havíem arribat. Què dius? Hem arribat... Vols que ja... Max, will you please shut up? Vale, havíem de fer aquest cort per a alguna cosa, però bueno. Ian, Havíem de fer havíem de tallar-ho perquè per uns problemes tècnics. Exacte. ja, però... Ian, farem cat aquí perquè necessito dir-lo a... No m'ho crec! Un bug! Bueno, intentarem arribar al més ràpid possible. No, que sí que ja estic a l'aigua, Però, Martí, jo he caigut i no crec que ni arribo a la fusta. Doncs vine, ja anem a l'aigua. Bueno, És que olia. he caigut fins a baix de tot, però saps què? Da igual. Farem un cat fins que arriba... T'ha mancat. Allò és el vídeo, no m'ha pogut arribar al capítol X. I perdona perquè el nostre I no he pogut arribar, però espero que us hagi agradat. Like, subscriveu, estem intentant arribar a 50 subscriptors. Gràcies.